moltes gràcies per haver acceptat la crida del Tempir, gràcies per acompanyar-nos en aquesta cita. Coneixerem les trajectòries públiques d'una persona i de dues entitats que han destacat per dur a terme una tasca inclusiva i propositiva per a cohesionar lingüísticament i territorial el nostre país en 3 àmbits diferents: Elx, el Mitjorn Valencià i el País Valencià. El primer premi del Tempir és la categoria Elx i estem molt orgullosos de lliurar-lo a Agustí Agulló i Marcos. La Junta Directiva del Tempir considera que cal donar-li aquest reconeixement per diversos motius. Per la seva trajectòria com a activista lingüístic i dinamitzador cultural al llarg de la seva vida en entitats com el Tempir i sobretot al Casal d'Elx d'Acció Cultural del País Valencià. Pel seu compromís ferm en la defensa i la promoció social de la llengua, per la faena incessant que ha realitzat al capdavant del Casal d'Elx, la qual cosa ha convertit aquest espai en un punt de referència per a la cohesió dels nuclis valencianoparlants de la ciutat d'Elx i de la comarca. I també perquè és model de persistència en la defensa de la llengua que ha fet d'Agustí un exemple a seguir per a les futures generacions. Bé, lliuren aquest guardó Joan Carles Martí Casanova, primer president del Tempir, i Josep Miquel Oliver, tresorer del Tempir. Estic en el Casal Jaume I d'Elx des que se va inaugurar, ja fa més de 20 anys. Soc el coordinador del casal. Al Casal Jaume I d'Elx se fan conferències, tenim exposicions de pintura o de fotografia, etc. També se fan cursos i lògicament, les conferències i les exposicions intentem fomentar la llengua pròpia dels valencians i bàsicament és això el que faig, coordinar també a grups culturals que volen utilitzar el casal per a fer les seves activitats, sempre pensant en la promoció de la nostra cultura i la nostra llengua.